Si em permeten, els hi explicaré, veuran. Tornem un altre cop amb el tema de la poca llum. I tenim només tres focus per il·luminar tot el que passi dins d'aquest plató. Davant de l'alternativa de tallar o de continuar, segons hem pogut veure o parlar amb els nostres companys, decidim continuar com puguem. Penso que tenim una actuació molt divertida, d'un dels grups del moment que més s'estan escoltant entre nosaltres i arreu d'Europa. És un grup creat amb una mescla, amb una barreja de músics provenients d'Estats Units i d'Anglaterra, i fan una actuació que encara que amb poca llum penso que val la pena de veure. Catherine and the Waves. Now
la divertida música de Catherine and the Waves, que ens fa passar les penes tècniques que estem patint en aquest programa d'avui. Fem una petita pausa i tornem de seguida.